Arran del Dia Internacional de la Dona, l'Ajuntament de Sabadell ha presentat un vídeo amb entrevistes a dones que estudien i treballen en sectors que són considerats tradicionalment masculinitzats. Sota el títol «Penso, m'expreso i actuo», l'Ajuntament vol animar les joves a escollir lliurement la seva trajectòria professional i alhora sensibilitzar la ciutadania entorn als perjudicis que encara pateixen les dones en l'accés al mercat laboral. El vídeo recull el testimoni d'una desena de dones vinculades a diferents disciplines de la ciència, tecnologia i enginyeria que expliquen per què han optat per aquests sectors i quines són les dificultats que han trobat per ser dones. També posen de manifest la falta de referents en aquests àmbits i llencen un missatge d'empoderament cap a les dones que s'estan plantejant el seu futur professional. A més, la tinenta d'alcaldessa de Feminismes, Benestar Animal i Participació, Marta Morell, ha declarat que vol trencar estereotips i que el testimoni d'altres dones pugui ajudar les joves que tenen dubtes a l'hora de triar una professió.